Hola, molt bona tarda a tothom. Comença aquí i ara Família Informada, Família Integrada, un programa especial de Ràdio Drac que us servirà per conèixer el dia a dia de l'escola. Estimats pares i mares, tiets i tietes, avis i àvies, o qui sigui que hagi vingut. Comencem! En aquest programa especial Família Informada, Família Integrada, us volem començar explicant les classes que fem els alumnes de sisè durant les 25 hores que passem a l'escola. Per això ja tenim davant dels micròfons uns quants companys que en faran una ràpida explicació de l'horari i les sèries educatives. Bona tarda a tots! Bona tarda! Què han de saber les nostres famílies sobre el curs de sisè? Doncs primer l'horari que tenim a classe i a les nostres agendes. Jo també el tinc penyat a l'habitació i així no oblido les coses que he de portar a l'escola cada dia. Suposo que tots els pares i mares ja hauran revisat les agendes, així que ja saben el que feu cada dia. Ui, et veig optimista. Jo, per si acas, faria un repàs de l'horari, aprofitant que ara potser ens escolten. Ja ho faig jo. Tots els dies tenim alguna sessió de matemàtica. Treballem càlcul, problemes i el llibre de text. També fem 5 classes de català a la setmana, 3 d'anglès i 3 de castellà. I les tardes de dilluns i divendres les dediquem a estudiar medi. Si no he sumat malament, fins ara heu fet unes 18 hores de classe. Sí que sumes ràpid, Lucía! Aprofito molt les classes de mates. Però, i la resta d'hores de classe? Les dediquem a fer educació física, plàstica, música i informàtica. He llegit que a l'escola partiu grups i feu desdoblaments. No és perillós això? Ai, Lucía, quines coses! Desdoblar un grup o partir-lo vol dir que la mestra treballa en un grup de només 12 alumnes. I els altres? Teniu festa? Ai, senyor, què en farem aquests joves? No, festa no. Per exemple, les tardes de dimarts la meitat del grup fa educació física i l'altra es queda amb la tutora per fer català. Així podem resoldre millor els nostres dubtes i rebre una atenció més personal. Una hora de català i una de castellà. La dediquem a fer i corregir expressions escrites. Durant aquesta estona hi ha 2 o 3 mestres a l'aula. Això fa possible que totes i tots puguem rebre una millor atenció. De fet, gràcies a això hem millorat força les nostres redaccions i això es nota després en els resultats de les avaluacions. Els dijous fem informàtica i anglès. We have the afternoon to work with our speaking teacher. Perdona? Ui, tu sumes molt bé, però l'anglès el tens rovellat, eh? There is please. I part. D'acord. Ja veig que treballeu molt les llengües. I l'artística? Aquesta és una àrea formada per la música i la plàstica. Les dues la fem en anglès. És l'hora de fer educació física. Uf, com cansa això de fer cursa. Sí, però és molt necessari per mantenir el cos en forma i millorar la nostra resistència física. Tens raó, a més cadascú pot córrer al seu ritme. Ningú ens demana que en fem el rècord del món. I a més de córrer, què feu? Doncs una mica de tot. Esports, jocs de competició i de cooperació, activitats amb material esportiu, tomareges, salts. I si algú està lesionat? Doncs cap problema, perquè gairebé totes les activitats es poden adaptar a les necessitats de cada alumne. L'única cosa que ens impedirà fer educació física és no venir vestit de manera adequada per fer esport. Doncs moltes gràcies per tot el que ens heu explicat. Esperem que a les famílies els hagi servit per conèixer una mica millor el que fem a l'escola. Us deixem ara amb uns minuts musicals mentre ens preparem per explicar-vos altres coses de l'escola. No se ría de la bruja.
Sí, hem estat parlant de l'horari de classe, però ens agradaria aprofundir una mica més. Doncs sobre això ens han vingut a parlar la resta de companys de la classe de 6è. Hola! Comencem pel català i el castellà. Sí, mira, els continguts generals d'aquestes àrees són l'expressió oral i escrita. Expressió escrita, què hem d'escriure ara? Ara res, però cada setmana farem una redacció en català i una en castellà. Ah, sí, és el moment en què venen 2 o 3 mestres a nosaltres i ens ajuda a millorar la nostra escriptura. Millorar l'escriptura, a qui us referiu? A conèixer les normes ortogràfiques i millorar amb els accents, aprendre gramàtica i distingir entre nombres, adjectius i verbs. I també ens cal millorar la comprensió lectora i a llegir amb més qualitat. És per això que cada matí dediquem 15 minuts a llegir? Així és, practiquem diferents tipus de lectura, individual, col·lectiva i cooperativa. Què és la lectura cooperativa? Em refereixo als padrins de la lectura. Cada dia, 5 alumnes de 6è van a l'aula de primer i llegeixen una estona amb els més petits de manera conjunta. I de les mates, què ens parla d'aquesta àrea? Dediquem una estona cada dia perquè hi ha molts continguts i molt diversos. Escriu nombres des del 0 fins als milions. Aprende a aproximar una xifra en números rodons. Dominar les operacions bàsiques. I els decimals i les fraccions. Sí, i saber utilitzar el que aprenem per a resoldre problemes matemàtics en situacions reals. Són les sessions que feu amb els mestres a l'aula. Un altre contingut de les matemàtiques és el sistema mètric decimal. Ai, sí, quin embolic! Longitud, massa i capacitat. Metres, grams i litres. O quilòmetres, quilograms i quilolitres. Quilolitres, què és això? I geometria. Mesurar angles, conèixer els polígons i construir cossos geomètrics. Who speaks English? I want to speak about English sessions. D'acord, però millor que ens parlis en català, que hi ha pares i pares que no dominen la llengua de Shakespeare. Doncs mira, d'anglès fem 3 sessions setmanals. En la primera treballarem l'expressió escrita, perquè ens hem d'entrenar per les proves competencials de final de curs. No descuidem la comprensió lectora i l'expressió oral. No serveix de molt conèixer una llengua i no parlar-la amb ningú. La tercera sessió intentarem utilitzar l'anglès per treballar alguns continguts de mèdic, però aquests experiments el farem cada 15 dies. La música i la plàstica també la feu en llengua anglesa, oi? Sí, a partir de fitxes en anglès construirem treballs artístics de totes formes i colors. I a música aprenderem una mica d'història, estils musicals, composició de cançons, danses i llenguatge musical amb flauta. Anem acabant ja amb el repàs dels continguts del curs de 6è. Parlem ara de l'àrea de medi. Els continguts d'aquesta àrea són molt diversos. Catalunya, Espanya, Europa, el món, el planeta Terra, l'univers, l'atmosfera i el clima. Visitarem el Museu de l'Aigua a Cornellà. Allà podrem observar científicament el cicle de l'aigua, com actua la Terra i els agents geològics. I per altra banda estudiarem com es comporta la matèria i els materials en el nostre entorn. I les màquines, la llum i el so, l'electricitat. I el cos humà, perquè som, com funciona el nostre cos.
Molt interessant. I sobre la història? Doncs farem un viatge pel temps. No viatjarem amb el Doraemon. Vull dir que farem un repàs de les diferents etapes de la història, edat mitjana, moderna, contemporània i com s'han anat organitzant les societats. Doncs ara sí, arribem als darrers minuts del programa i acabem parlant de l'educació física. És una assignatura que té molt a veure amb el coneixement del cos. A més de córrer, saltar i fer girs i practicar esports, cal que siguem conscients de les possibilitats i limitacions del nostre propi cos. I una cosa molt important, la higiene. En acabar les classes d'educació física no tenim temps de dutxar-nos, però és obligatori portar roba de recanvi i una tovallola petita per netejar la suor del nostre cos. Doncs ara sí, ja no tenim temps per més. Acomiadem aquí el programa especial de Ràdio Drac. Família informada, família enterada. Fins la propera!